Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una secció més de cinema i tecnologia, com sempre, aquí a Metadata. És molt popular una dita que diu que la realitat sempre supera la ficció, però és que hi ha vegades que el que passa és que la realitat còpia la ficció. Hi ha hagut produccions que al llarg de la història han predit successos que han passat a posteriori. I sí, ho sé, tots i totes esteu pensant en els Simpsons i la seva llarga llista de prediccions, però ja us dic ara que la meitat són falses o necessites un salt de fe per empassar-t'ho tot. Jo avui us porto les 5 prediccions tecnològiques més acurades i increïbles de la història del cinema. Començarem amb una pel·lícula que no només va fer una predicció tecnològica increïble, tenint en compte que la pel·lícula és de l'any 68, i és ni més ni menys que 2001, una odissea a l'espai, pel·lícula que trobareu en català a Amazon Prime Video. Aquesta pel·lícula dirigida per Stanley Kubrick es va fer molt popular per introduir conceptes tecnològics que en aquell moment eren pura ciència-ficció. I entre alguns d'aquests avançaments en podem destacar les videotrucades o les tablets, per exemple. Repeteixo, 1968. A dia d'avui, les videotrucades i les tablets defineixen pràcticament les nostres vides. I per aquestes coses i per moltíssim més, 2001, una odissea a l'espai, és una de les pel·lícules més reconegudes d'un dels directors més reconeguts i potser una de les pel·lícules més reconegudes en general. Però no ens quedem aquí, que hi ha molt més. Mireu, una altra de les grans pel·lis de ciència-ficció de la història, una de les que li venen a la ment a qualsevol persona quan diu mítiques pel·lis de ciència-ficció de la història del cinema. Blade Runner, estrenada l'any 1982, que ara mateix la podeu recuperar tant a Max com a Movistar Plus. Una de les imatges més populars d'aquesta pel·lícula és la projecció, no, de la publicitat d'aquesta geisha menjant-se una mena de caramel. I a dia d'avui, doncs clar, això no ens sorprendria. Quantes vegades hem caminat per alguna ciutat i tot són publicitats amb llums, es mouen, inclús ara no sé si heu vist algunes imatges, us ho deixaré per aquí de mentre parlo, a Nova York, aquestes publicitats en 3D que sembla que surti, no, el que s'estigui publicitant del que és la valla publicitària. Doncs això, una cosa més que a dia d'avui tenim supernormalitzat, però que en aquella època encara no s'havia vist mai. I bé, estem parlant d'una manera de publicitar-se que al cap i a la fi ha canviat els nostres entorns, ha canviat els nostres entorns urbans. Però l'any 1982, quan es va estrenar Blade Runner, no ho teníem tan vist, això. Atenció amb la següent, perquè també té. Retorn al futur de l'any 1985, que teniu la trilogia sencera a Filmin en català. Què va aparèixer a Retorn al futur? Doncs, bàsicament, es van anticipar a l'arribada de les famoses Google Glass. Però és que ja no només estem parlant que aquestes ulleres, doncs, a dia d'avui serveixen per navegar per internet, etc., no? Però és que el 1985 no hi havia ni internet, i aquesta gent ja li havia donat tant el coco que ja s'imaginaven el futur amb aquesta mena de gadgets, amb unes ulleres que et mostressin informació, i sí, tots esperàvem que el que es fes realitat, doncs, és el patinet volador, i aquí seguim esperant. Seguim amb una saga mitiquíssima de pel·lis, sèries, Star Trek de l'any 1966, que podreu trobar la majoria del contingut a Sky Showtime i a Netflix ja les 3 primers temporades de la sèrie original. Star Trek es va fer molt popular a banda de ser una gran sèrie de ciència-ficció, tots els gadgets tecnològics que feien servir. I sí, tot i que ja ho hem vist a 2001, una odissea a l'espai, estic segur que si et dic Star Trek i gadgets tecnològics, i depenent de l'època que siguis, molt probablement va ser la primera vegada que veies una tablet, i és bastant reconeixible de la saga. I home, si estem parlant de cinema, de ciència-ficció i tecnologia, de gadgets tecnològics, és que no puc deixar enrere a Star Trek. I l'última, que és bastant impressionant, tot i que sí, la pel·lícula es va estrenar l'any 1995 i està una mica més a prop del que vindria a ser l'actualitat i l'internet i el boom tecnològic que va haver-hi a partir del 2000. I vulguis que no, segurament podien tenir una mica més de vista per saber què podia arribar. Però tot i així és bastant impressionant. Us parlo de la pel·lícula Hackers. Com us dic, es va estrenar l'any 1995, es pot trobar a Amazon Prime Video i tot i que n'existeix el doblatge en català, Amazon Prime Video no el té disponible. I sí, tot i que el 1995 estaven a prop de la revolució tecnològica, internet era més incipient que el bigoti d'un nen de 13 anys. I aquesta gent van fer una pel·lícula sencera dedicada a pirates virtuals, amb dispositius de realitat virtual, ulleres incloses. Si ja avui en dia està a l'ordre del dia la realitat virtual a través de tots els projectes que té engegats a l'empresa Meta, en aquell moment on, repeteixo, l'internet era una cosa molt incipient, imaginar-se tot això estava en mans de Nostradamus. Potser no tant, Pol. Sí, com sigui, aquesta aproximació de la ciència-ficció al món tecnològic no només demostra l'enginy i les ganes de l'ésser humà per imaginar-se el futur, sinó que també dona molta importància a la creativitat en el món científic. Estic molt convençut que alguns d'aquests invents tecnològics que acabem de repassar van ser vistos en el seu dia per algú qui després va tenir alguna relació amb la creació o llançament d'aquests productes. I no sé si s'està entenent molt bé, però és una reivindicació amb tota regla del gènere de ciència-ficció. Un gènere que històricament no ha estat molt ben valorat dins del món del cinema, així com la comèdia. I molt probablement, gràcies al cinema de ciència-ficció, l'ésser humà pot seguir evolucionant i obrir la ment i donant idees. Així que, llarga vida a la ciència-ficció. Recorda deixar-te un bon like si t'ha agradat el vídeo, jo crec que si has arribat aquí t'ha agradat lo suficient. I ja si ens vols donar tot el suport hagut i per haver i vols estar atent o atenta sempre que pengem un d'aquests vídeos, subscriu-te al canal. Apa, fins la propera, ciao!